los tres. Però això no ho havíem venut. Què és? Són les pintes que portava ma mare quan era menudeta. I bo, també van ser les primeres que em van ficar a mi. Tu has arribat a portar això? Jo pensava que ja no s'estilava. I no s'estila ja, però recorde que la iaia li feia il·lusió que les portara, ja que les tenien guardades en casa i pensava que no anàvem a traure-les mai més. I no et van dir res a la falla? Que va, tot el contrari. De fet, les xiquetes de la falla van traure l'any següent les pintes de les seues mares quan eren reines de la falla infantil i van quedar unes fotos xulíssimes. Altra cosa no, però vaja que si se'n saben aprofitar les coses en falles. La iaia estava desvanida de veure la seua neta vestida de fallera. Bo, continuem, que si no, no acabarem mai. Escolta'm, si vols, a l'acabar això ens anem un ratet a la platja i així la iaia estarà contenta. Val, però primer acabem així. I després me n'anem a dinar a pegar un mosset al bar del Faro, que m'avillis vull dinar ahir. Vinga, dos mans a l'obra. Mira, iaia, ho he trobat les pintes de quan la mamà era menudeta i m'han recordat de la il·lusió que el va fer de veure'm vestida en elles. Tot bé? Sí, sí, no et preocupes. Segur que la iaia estaria orgullosa de veure't. De veure't i de saber que algú per fi ha ordenat el traster.